El trencament del pacte de govern entre el PDeCAT i el PSC deixa el govern d'Olot a l'aire. Aquesta setmana o properament s'aclarirà si finalment els demòcrates prefereixen governar en minoria amb els nous regidors que tenen en aquest moment o bé acceptar la proposta d'Esquerra que ofereix mà estesa per garantir un govern fort a la ciutat. De tot això en parlarem avui a Pentàgon, el programa que dona veu als diferents representants al ple d'Olot. Avui en parlem amb la portaveu de l'oposició, del grup de l'oposició Esquerra Republicana, Anna Bernades. Comencem. Bernades, benvinguda de nou a Pentàgon. Gràcies, bon dia. En primer lloc, el pacte finalment es va trencar, com vostès van dir, el PDeCAT va decidir fer el pas, un pas que vostès també van dir-ho, s'hauria d'haver fet abans, segons Esquerra. Per què? Bé, venim d'una història molt llarga i tothom més o menys ho té al cap, però comencem repassant una mica quin ha estat el succeir dels esdeveniments i per tant, nosaltres ens remuntem ja, si cal, l'1 d'octubre, les càrregues policials, la tebió que va haver-hi des de les files del PSC, l'empresonament dels Jordis, després de l'empresonament dels Jordis, doncs, el 155, l'aplicació del 155, amb la connivència del PP, dels Ciutadans i del PSC. Per tant, el PSC no va sortir aquí a Catalunya a dir que aquest article no era aplicable o que era un disbarat aplicar-lo, i per tant entenem que el PSOE i PSC hi estaven d'acord. A partir d'aquí va succeir ja l'empresonament del vicepresident Oriol Junqueras i dels consellers, i nosaltres fins a aquest moment havíem estat doncs, mostrant calma i esperant una reacció dels companys del PSC. De fet, arreu de Catalunya va haver-hi diferents reaccions de gent del PSC, fins i tot deixant alcaldies, deixant el partit. Quan passa l'empresonament dels consellers i això no succeeix, nosaltres llavors sí que vam demanar doncs, que potser era el moment ja, tot i que hi havien hagut molts successos abans, doncs, de trencar aquest pacte de govern. A Olot tocava aquest trencament, vostès el van demanar, però es podria haver evitat, d'acord amb això que comentava ara, d'un posicionament diferent per part del PSC? Nosaltres sempre hem manifestat que no tenim res en contra de lo que són els regidors i les persones que formen el PSC a nivell personal i tampoc amb la seva feina com a regidors. De fet, sí, l'última vegada que en vam estar parlant, jo aquí públicament doncs, vaig demanar que fessin una reflexió i que, per tant, doncs, intentessin de veure quina era la millor sortida seva personal. Nosaltres pensem que això es podia evitar, que es podia evitar amb un posicionament més clar, que es podia evitar desmarcant-se de les accions del seu propi partit i que, per tant, no era un fet que fos predeterminat, sinó que, evidentment, i de fet es va evitar en altres ciutats, altra gent va prendre altres determinacions, amb la qual cosa pensem que sí, en cap cas, reiterem, nosaltres no teníem res en contra de la feina ni de les persones dels regidors. El portaveu del socialista Josep Guix ha dit que un dels motius, o el principal motiu d'aquest trencament, han estat les pressions que han fet els partits independentistes, en aquest cas vostès i la CUP, que estan a l'oposició, a l'Ajuntament. Creu que ha estat així, que el pacte s'ha trencat, segons com diu Josep Guix, per les pressions? Bé, nosaltres pensem que l'equip de govern és adult, és gran, i no necessita reaccionar a base de pressions de ningú. Nosaltres, ja li dic, durant molts esdeveniments, des de l'1 d'octubre fins a l'empresonament del vicepresident Junqueras i dels consellers, vam estar, diguéssim, bastant retinguts, tot i que esperàvem una reacció, sobretot, li comento, dels regidors del PSC, i per tant, les pressions nostres, més que pressions, jo entenc que el que va ser dir Olot necessita un govern amb força, un govern que tingui la mateixa sensació sobre el nostre país i, per tant, més que pressions per un trencament, hi havia pressions per un govern d'Olot que la ciutadania mereixia, en aquest cas. La seva proposta inicial davant d'aquest possible trencament era fer un govern de concentració fort de les forces independentistes, en aquest cas, Demòcrates, PDeCAT, la CUP i vostès, Esquerra, per defensar la República, deien. Una proposta que no ha acabat de quallar, en primer lloc, a les files de la CUP.
Bé, nosaltres, per nosaltres, era claríssim i així ho vam manifestar que la millor manera de defensar la República des dels ajuntaments, perquè pensem que després de l'embat contra el govern, contra els consellers, vindran els alcaldes i, per tant, per nosaltres, defensar des dels ajuntaments la República era vital que es fes amb un govern de concentració. Era la nostra opinió, els companys de la CUP van decidir doncs, que aquesta no era la seva opció, nosaltres evidentment respectem totes les opcions de tothom i ells van fer la seva i des del màxim respecte la que era la nostra, diguéssim, voluntat, doncs no va poder ser. A partir d'aquí, per responsabilitat, pensem que Olot necessita un govern fort i, per tant, continuem amb la nostra opció de mà estesa pel que calgui perquè la ciutat funcioni bé. També cal dir que és la segona vegada, i em remeto a les passades eleccions municipals, que la CUP rebutja entrar en un govern on hi ha Esquerra. Cada partit té les seves dinàmiques, les seves opcions, les seves propostes i, per tant, nosaltres sempre respectarem les decisions que prenguin els altres partits. Nosaltres treballem per les nostres opcions, treballem pels nostres programes i per les nostres visions de la ciutat d'Olot. Sempre les exposarem, però sempre respectarem, com no pot ser d'una altra manera, les decisions dels altres. Per garantir un govern fort, ara estarien disposats a entrar a govern. Hi ha hagut converses en aquest sentit amb el PDeCAT? Nosaltres pensem que quan han plegat tres regidors, coneixem que aquests regidors feien feina i feien molt bona feina i per tant doncs, pensem que aquesta feina d'una manera o altra evidentment ha de continuar. Llavors per nosaltres l'opció és donar la màxima estabilitat i la màxima eficàcia al govern de la ciutat i per tant aquesta mà estesa que nosaltres diguem sempre i ho diguem així, sense posar condicions i sense posar límits, és el que el govern necessiti i per tant a partir d'aquí el govern de la ciutat decidirà què és el millor per la ciutat. I si hem estat parlant, de fet veníem ja parlant des d'abans del trencament i parlem sovint amb el senyor alcalde i per tant comentem doncs, la situació i tenim diferents converses i aquests dies evidentment sí, n'hem tingut. L'alcalde va dir que tenia clara una decisió. No sé si en aquests dies s'ha anat perfilant la possibilitat d'entrar al govern, però en tot cas hi hauria uns condicionants o simplement és una mà estesa? Perquè recordem que vostès, per exemple, no han votat a favor dels pressupostos i van votar en contra de les ordenances, per exemple. No seria el seu projecte de govern, en tot cas. Bé, fins al que està aprovat el dia d'avui, evidentment, és el projecte de govern de l'equip de govern. Nosaltres, condicionants, no en posem. És a dir, nosaltres el que volem ser és útils per la ciutat, per tant, és l'únic condicionant. És a dir, el que nosaltres volem és entrar en un govern per fer feina i per ser útils per la ciutat. Per tant, no entraríem en un govern doncs, per no fer res. Això no tindria cap sentit per nosaltres. Evidentment, hi ha uns pressupostos tancats, hi ha unes ordenances tancades, hem expressat sempre quina és la nostra opinió sobre aquest punt. Això no deixa de que, en el cas que es lligués i que pogués ser aquesta entrada de govern, nosaltres, el que li dic, treballant per la ciutat, intentaríem que la funció i l'equip de govern fos el màxim d'útil pels ciutadans i la ciutat d'Olot. En tot cas, el que vostès demanaven també la setmana passada de que una decisió ja estigués presa de cara al proper ple, com serà el d'aquest dijous, això probablement no sigui possible, no? Es manté un escenari obert de moment. Nosaltres el que dèiem era que aquestes negociacions o aquestes converses no es poden allargar eternament, és a dir, no podem tenir la ciutat aquí amb un debat que sí, que si no, nosaltres no estem per això. Jo penso que són decisions clars. Hi ha la possibilitat de que el govern de la ciutat continuï amb els seus nous regidors, hi ha la possibilitat doncs, que nosaltres entrem a fer una feina per la ciutat, però aquesta és una decisió que no té més caires, és a dir, que s'ha de poder prendre amb una certa agilitat i per tant això és el que nosaltres demanàvem. Seguim amb temes de ciutat. Dèiem que el proper ple del dia 25 s'esperava una aprovació del nou cartipàs. No sé si això es produirà, però què n'espera Esquerra del proper ple? Bé, l'aprovació del nou cartipàs sempre dependrà de l'equip de govern. Nosaltres sobre això no tenim decisió i, per tant, doncs, serà el que l'equip de govern durant aquesta setmana decideixi. I del proper ple, doncs, bé, nosaltres el que esperem és que el ple es portin el màxim d'accions possibles i el màxim de debat possible sobre la ciutat. I, per tant, és el que esperem de cada ple, és a dir, poder debatre sobre els temes de la ciutat. Aquest proper dissabte està previst l'acte d'entrega de la medalla de la ciutat a RCR, una entrega en la qual no hi havia unanimitat, una de les poques vegades que això passa al ple de l'Ajuntament. Què en pensa el seu grup municipal?
Bé, nosaltres el que pensem és que és un reconeixement i, per tant, de la mateixa manera que si tinguéssim un esportista aquí a Olot que hagués tret una medalla olímpica o un escriptor, que tant de bo, Garrotxí, que hagués tret el Premi Nobel, doncs, evidentment, la ciutat ha de retre homenatge i aquest grup d'arquitectes, doncs, el que han rebut és un premi molt important de reconeixement d'abast mundial i és normal que la ciutat on han desenvolupat aquest projecte i on han fet, doncs, han establert el seu punt de treball, doncs li reti un reconeixement. El que és important és que en aquesta ciutat sapiguem retenir el talent, és a dir, aquest és un exemple, però n'hi pot haver-hi molts. Llavors, el que ha de treballar la ciutat d'Olot és perquè el talent que genera la ciutat d'Olot, evidentment que la gent es va formar fora, però que després tingui ganes de tornar a la ciutat d'Olot, instal·lar-se a la ciutat d'Olot, fer el seu projecte de vida aquí i que, per tant, aquest sigui un pol d'atracció de talent. I per tant, penso que en aquest sentit és com ha de treballar, doncs, l'Ajuntament, l'equip de govern i els ciutadans. Un altre pol d'atracció, en aquest cas, d'activitat turística, ha estat el bar que s'ha obert fa molt poc al cim de Sant Francesc, del volcà Montsacopa, un projecte també polèmic en el que és el ple de l'Ajuntament. Esquerra hi ha donat sempre suport i, vist el resultat, ara també se'n mostren satisfets, però sí que han estat crítics en aquest tema. Bé, nosaltres és coneguda la nostra, diguéssim, la nostra cura envers l'espai natural, envers el patrimoni natural, i per tant el que nosaltres demanàvem, malgrat donar-hi suport i que ho fèiem d'una manera absolutament conscient, era que no es passessin, doncs, aquells límits que nosaltres pensem que s'ha de preservar el patrimoni natural que tenim just al mig de la ciutat. I per tant, per nosaltres el Montsacopa era més que l'espai aquest del Fortí, però que si aquest espai del Fortí és capaç de complementar aquesta oferta turística, i nosaltres per això sempre ens hi vam manifestar a favor, però sempre respectant els límits, sobretot dels accessos. El que nosaltres no volíem és que això fos una sobrefreqüentació de vehicles rodats, i així ho vam expressar en cadascun dels plens on va sortir el tema debat, i per tant, si respecten aquests límits, doncs nosaltres pensem que realment les obres han quedat molt bé, que és un servei més que ofereix la ciutat, i que mentre tot plegat pugui preservar el patrimoni natural que tenim en el volcà Montsacopa, doncs per nosaltres no hi ha d'haver-hi problema. Un altre dels grans projectes, en aquest cas de l'any vinent, són les obres del Firal, que continuen avançant segons el calendari previst, tot i, evidentment, els inconvenients que hi ha aquests dies al centre de la ciutat i també pels comerciants. Com valora, de moment, com estan avançant les obres, Esquerra? Bé, nosaltres veiem que, de moment, torna a ser encara molt incipient, Vull dir que no ha començat allò les obres grans, però sí que és cert que s'han tancat carrers, la circulació ha canviat. Bé, nosaltres el que veiem és que tot segueix a un ritme correcte i ens mantenim també en la posició que per nosaltres no és tan important el temps, que evidentment sí que ho és per la gent que està al voltant del Firal, però que sí, el que sí que és important és que es facin ben fetes les coses i que després no tinguem ni espants ni ensurts per haver volgut córrer més del compte. I per tant és una obra vital per la ciutat, està en el centre neuràlgic de la ciutat i per tant ha de ser una obra que surti molt bé i que una vegada estrenada, per dir-ho d'alguna manera, no hàgim de tornar enrere i tornar a tancar, a vegades passa amb les obres. Per tant, la nostra prioritat, evidentment, que es faci bé, si pot ser amb el mínim temps possible, però que davant de quan s'aixequin els terres, que tots sabem que no sabem com estarà a sota i que per tant serà un punt complicat, doncs que les coses es facin molt bé i no patint per quan estarà, sinó patint perquè ja que tenim el Firal empantanegat, si em permet dir-ho així, doncs que l'obra es faci molt ben feta. Aquests dies són dies de mobilitzacions, sobretot per la situació política que viu el país. La darrera va ser realment impressionant, l'11 de novembre a Barcelona, no sé si va poder haver-hi assistir, sí. I també l'especialment emotiva que es va produir el dijous passat per recordar que ja fa un mes que els Jordis són a la presó. Unes mobilitzacions que tenen tota la pinta, si em permet dir-ho així, de continuar ben bé fins a l'inici d'aquesta campanya electoral o fins i tot fins a final d'any, no? És que el més important de tot, la gent anem amb uns tempos molt apretats i cada dia passen tantes coses que a vegades se'ns oblida i el que va passar ahir ja no té importància. Jo penso que el que no podem fer és oblidar la gent que tenim a la presó. És a dir, començant per els dos activistes, en Jordi Cuixart i en Jordi Sánchez, que l'única cosa que vam fer és muntar mobilitzacions perquè nosaltres poguéssim anar a expressar la nostra voluntat com a país, que en cap moment, i tots els que ho van veure en som conscients, no van fer ni un bri de violència ni res que se li pugui semblar.
no tenen per què estar empresonats. Per tant, el pitjor que podria passar és que oblidéssim que estan empresonats. Amb la qual cosa, doncs, pensem que totes aquestes mobilitzacions i el que nosaltres puguem transmetre cada dia i els llacets grocs que ens posem i tots aquests petits detalls han de servir perquè la gent no oblidi. Perquè els dies passaran, la gent es relaxa, però la gent que està a la presó ho està patint. Tenim els consellers, les conselleres, els Jordis, i per tant aquesta gent cada dia per ells està entre quatre parets. Nosaltres podem continuar per sort fent la nostra vida, però el que no podem permetre és que això s'oblidi. I si passen molts dies, patim el risc de que això passi, que és inherent a la manera de funcionar doncs, de la societat, perquè passen moltes coses, però intentarem sobretot que no s'oblidi que tenim doncs, una colla de persones tancades a la presó només per quines són les seves idees. Esquerra també prepara properament una iniciativa precisament de suport als polítics empresonats. De què consisteix? Bé, sabem que molta gent ja s'ha mobilitzat, que els escriu cartes i sabem que és molt important per la gent que tenim a la presó que rebin informacions i que rebin el suport. Jo penso que quan estàs allà dintre rebre una nota, que sigui, és igual, de qui sigui, de qualsevol ciutadà, t'ha de donar un bri d'esperança i de llum. I per tant nosaltres des d'Esquerra Republicana doncs, el que vam pensar és muntar una instal·lació, una paradeta que en diguem, en un lloc cèntric de la ciutat, ja avisarem quin és el dia, perquè tothom pugui enviar missatges tant en Jordi Cuixart, en Jordi Sánchez, el vicepresident Junqueras i a tots els consellers, missatges que poden ser de molts tipus, un dibuix, és igual. Nosaltres en això, i nosaltres el que farem serà agafar aquests missatges, ensobrar i fer-los arribar a tots els consellers, qualsevol dels consellers. Per tant, és una acció que surt de l'entorn de lo que seria el partit i que el que fa és que la gent de la ciutadania d'Olot pugui compartir amb la persona que cregui més oportuna, que li vulgui fer arribar un missatge, quin és el seu moment, la seva voluntat, el seu desig, per encoratjar doncs, la gent que tenim tancada a la presó. Mm-hmm. Alguns dels polítics empresonats i també els líders sobiranistes formaran part de les llistes a les properes eleccions autonòmiques, però unes eleccions que es preveuen diferents a les autonòmiques que havíem viscut fins ara. Les del 21D i de les quals vostè també forma part de la llista d'Esquerra per Girona, en aquest cas en el número 13. Aquestes eleccions són unes eleccions que ens les han imposat. Evidentment, per nosaltres no són legítimes. El govern legítim del nostre país el tenim entre la presó i l'exili. El nostre president legítim és el president Puigdemont i, per tant, sigui quin sigui el resultat d'aquestes eleccions, per nosaltres el president Puigdemont serà sempre el president legítim i l'única persona que pot treure o les úniques persones que poden treure el president del seu lloc són els ciutadans de Catalunya. Per tant, des d'aquest punt de vista, les eleccions són il·legítimes, però, evidentment, cada vegada que ens posen una urna davant tenim l'obligació d'anar-hi, perquè és que és l'única solució que tenim per expressar una i una altra vegada quina és la nostra voluntat política. I per tant, si hi ha una urna, nosaltres el que volem és que, igual que vam fer l'1 d'octubre, la ciutadania d'Olot vagi a manifestar quina és la seva voluntat política. Aquesta vegada, doncs, en unes eleccions que no hem convocat nosaltres, però és igual. El vot a dintre l'urna i nosaltres, amb la voluntat sempre de superar aquest 50%, que es vegi que realment tenim la majoria absoluta amb escons i amb vots, i per és vital. Bé, i llavors, doncs, la meva presència a les llistes, jo començaré dient que és un honor estar en una llista pel que representa i perquè la número 1 de la llista per Girona doncs, és la consellera Bassa. La vam tenir aquí per les festes d'altura i a vegades quan pensem que està empresonada ens sembla que, bueno, que estem visquent doncs, en un surrealisme bastant, bastant important. La consellera doncs, encapçala aquesta llista, tenim doncs, el company, l'alcalde de la Vall de Bas, sí, que està doncs, en una posició, en vuitena posició, i per tant doncs, ell és el nostre candidat a la Garrotxa. Pensem que és molt important que hi hagi una persona de la Garrotxa al Parlament i per tant, per aquelles històries, reivindicacions, problemes del dia a dia doncs, que puguin anar sorgint. Sabem que en Lluís serà un representant fantàstic perquè és un alcalde doncs, que treballa molt per la seva gent i així pensem que ho continuarà fent amb la gent de la Garrotxa i bé, es tracta doncs, de treballar perquè entre tots plegats puguem superar aquest llindar del 50% de vots nítidament independentistes i, evidentment, la majoria d'escons. La campanya no començarà ara fins a la primera setmana de desembre, però en tot cas aquests dies continuen els moviments. En el cas de la ciutat, vostès demanen unitat per garantir un govern fort. Pel que fa al 21D i el que vindrà després, de moment, les llistes separades li sembla la millor opció a Esquerra.
Bé, nosaltres pensem que l'important és la unitat d'acció. És a dir, per nosaltres les llistes juntes o separades poden tenir un relatiu valor, però el que és important és que aquestes llistes, la que li deia abans, tinguin una nítida voluntat de configurar la república, de defensar la república, d'evidentment que aquest 155 es deixi d'aplicar el més aviat possible i que els presos polítics surtin de la presó. Llavors, la unitat d'acció amb tot el que vindrà és molt més important que unes llistes conjuntes. Per tant, cadascú des del seu espai polític a recollir la major part de vots, a superar aquest 50% de vots i, evidentment, majoria d'escons, i en aquest cas la unitat hi serà. El que passa és que serà una unitat d'acció que per nosaltres és igual de vàlida. Doncs Anna Bernades, moltes gràcies per acompanyar-nos al programa d'avui. De fet, trigarem alguns mesos a tornar-nos a veure perquè a causa de la campanya electoral doncs el calendari del programa canviarà i s'aturen les emissions de Pentàgon. Moltes gràcies per ser aquí i ens veiem ben properament. Moltíssimes gràcies. El programa, però, encara no s'acaba aquesta setmana. La setmana vinent ens visitarà, en aquest cas, el portaveu del PDeCAT, Josep Berga, a qui li preguntarem totes aquestes qüestions relatives al pacte de govern i a tot l'escenari de futur que es presenta ara a l'Ajuntament d'Olot. Moltes gràcies per seguir-nos a Pentàgon una setmana més i ens veiem d'aquí a 7 dies. Adéu-siau.